Molt bones a tots. El 21 de febrer vaig anar a la Vall de Núria, sortint des de Ribes de Freser, amb la companyia de l'amic Víctor Xipell, i vam agafar el cremallera que ens portaria directament a una alçada de 2.000 metres. Aquest és el tram final precisament de la via on ja estàvem arribant, amb abundant presència de neu, i entre els passatgers, sobretot dels nens, i com veureu ara no tan nens, amb molta il·lusió. Veu una Vall de Núria nevant. Després vam agafar aquest telecabina que ens pujaria directament cap a l'alberg del Pic de l'Àguila, amb una alçada superior als 2.100 metres. De dreta a esquerra tenim davant nostre el Coll de Finestrelles, Pic de Segre, 2.600, 2.800 metres, i no veiem el Puigmal perquè ens el tapa aquest cim que ara just teniu davant, que és el cim de Nord Tigard, de 2.747 metres, a la serra de l'Embut. Hem de dir que el Puigmal fa uns 2.913 metres, és a dir, no gaire més amunt del cim que tenim davant. I els núvols presents a primera hora. De bon matí anaven passant i ens regalaven unes imatges molt interessants i espectaculars, sobretot. Seguim fent la panoràmica. I nosaltres ens trobem just sota del Pic de l'Àguila, nom que rep l'alberg, Pic de l'Àliga, situat a 2.421 metres. I aquest és l'alberg a 2.122. Després d'haver caminat una estona per l'entorn de l'alberg, decidim baixar de nou cap al santuari de Núria i observem des de primera vista l'estany de Núria, força gran, una superfície de 2,2 hectàrees, ara ple hivern. La seva majoria està gelat, i decidim fer una mica de cames i anem fins a l'Agulla de l'Estany, des d'on podem tenir una nova panoràmica de la Vall de Núria, amb el seu estany gelat davant, el santuari al centre i les muntanyes al seu voltant, com en aquest cas el Roc de la Malé, situat a 2.255 metres, just sobre el santuari. I finalment, després d'un matí i migdia de va i venir de núvols,
a la vall de Núria es comença a tapar de debò i comença caient neu granulada. Durant molta estona va seguir caient aquesta neu granulada. Semblava que seria així tota l'estona. Ens quedaven pocs minuts per agafar el cremallera de tornada, però al final la nevada es va acabar consolidant, imposant, i per tant assolíem la nostra segona satisfacció del dia. La primera era passar un dia rodejats de neu, ho havíem aconseguit, i la segona era assistir a una nevada. Que mica en mica s'anava enfortint i feia que a 2.000 metres ja s'acumulessin ràpidament uns quants centímetres de neu. I tot i que ens enganxaven al moment de marxar, sorprenentment, com més baixàvem d'alçada, més nevava. I és a Queralbs, població que està a poc més de 1.200 metres, on som testimonis del punt màxim al que arriba la nevada. Aquí encara li faltava un puntet per arribar a la seva màxima intensitat, que veureu d'aquí pocs segons. Aquest és el moment. Són els instants abans que arrenqui el cremallera que ens porti finalment de retorn a Ribes del Freser, on la nevada arriba a la màxima intensitat. I en Ribes de Freser ens despedeix un any de Sant Martí, i dir-vos que al Santuari de Núria hi ha un centre d'interpretació, hi ha una foto com aquesta de l'any 1921, escaladors pujant amb tort al Puigmal. I el Víctor, que va intentar portar-vos neu, però es va derretint el viatge de retorn. En fi, ha estat un plaer. Esperem que us hagi agradat el reportatge. Com dic, en aquest missatge final, fins aviat. Gràcies.